esta me la va ensenyar una dona que encara viu, que li diuen la tia Carme la Perera, i és del poble d'Algemesí. Diu que si vas a la Ribera no passes per Algemesí, que fan el pa xicotet i li posen aigua al vi. És també d'Almacén. I diu, que tindràs Algemesí, que totes les teues xiques, morenes, blanques i roges, totes són molt reboniques. Les veuràs triar taronja, casades i fadrinetes, contentes i satisfetes de guanyar-se les pessetes. I en arribar els dies dels diumenges, tots els fadrins van en les fadrinetes i els seus amors es diuen carinyosos, de quan en quan alguna tramussà. També després en la graner al cine, com estafós, uns altres s'arriben, i si algú es pilla de fandango, dissimulant, canten el tingo tango. I és que tengo el tingo tango, i és que el tango tingo tengo, i és que tengo el tingo tango, de la taberna yo vengo.